Comprar-li un llaurador és posar-li nom i rostre a les teues fruites i a les teues verdures. Una de les senyes d'identitat d'este mercat és el seu compromís en la preservació i la divulgació del ric patrimoni agrícola que tenim. Els llauradors, artesans i forners del Mercat del Riurau estem agraïts de la vostra confiança. Mira si he corregut res. Mira si he corregut res. Que he estat en Alfarrasí, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, en el Palomar Llacé, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, i en el Palomar Llacé. Que el guarde les cabres, que les figues ja s'acaben, que les figues ja s'acaben, i rai ja no n'hi ha. Que les figues ja s'acaben, ja s'acaben, i raïm ja no n'hi ha.